Endavant, doncs, com vulgui. Bueno, gràcies per invitar-nos, no? Des de Cinexlot Impresa i sobretot també des de Ràbia. És un plaer per mi formar part del projecte i parlar parlar-vos una mica i explicar-vos una mica sobre el projecte. Um, Molt bé. Ràbia, què és? Desenvolupament experimental de solucions avançades per la segona vida de les bateries, no? Això ho orientem, diguem-ne, des de la sostenibilitat, la circularitat i la digitalització. Com ja ha anat dient l'Ona, això és un projecte que ha estat, diguem-ne, subvencionat per l'agrupació empresarial innovadora, la línia 4, aquesta que va ser una mica difícil de presentar perquè va ser èpoques complicades, estem parlant de mitjans d'agost, principis de setembre, però tot i això, doncs, gràcies al MAP, gràcies al Cluster MAP i de la feina dels altres membres del Consorci, estem orgullosos de poder dir que ens l'han concedit, que hem tingut resolució favorable. Com veieu, participants, aquí hi ha 4 clústers, el clúster d'automoció de Catalunya, com no, el clúster MAP, materials avançats, el clúster digital i el Centre Espanyol del Plàstic, i també som unes quantes empreses amb Millor Battery, que és l'usuari final, però hi ha altres empreses que també ajudem a donar solucions, com és Inèdit, CADTech, l'Earticker, que és un centre tecnològic, i nosaltres Cinexlot Impress. El projecte ha estat tenir un pressupost d'uns 800.000 euros i ha estat subvencionat en uns 450.000. Això és subvenció fons perdut que hem rebut tots els participants, cada una de les empreses una part, i la durada del projecte és d'un any. Des del 15 de setembre, és a dir, des de que presentem, fins al 15 de setembre del 26, que és quan acaba el projecte. Molt bé, com va sorgir la idea? Doncs, Millor Battery ens presenta un repte i és que amb el creixement de la mobilitat es generen bateries que arriben al seu final de vida i per tant necessitem pensar com treballar aquesta segona vida de la bateria, no? En una indústria que va cap a un món més electrificat, on hi ha més bateries, doncs no només podem generar, diguem-ne, residus amb el cotxe, amb l'ús del cotxe, sinó també quan acaba l'ús de la bateria i, per tant, convertir això una mica més sostenible, més eficient i tenir en compte principis d'economia circular, no? Llavors s'identifiquen dos punts crítics, un és el producte en si, és a dir, la bateria, quan acaba, què en fem d'ella, i l'altre és el procés, no?, de fer aquest segon ús. Llavors el problema està aquí, en els residus, en el cost diguem-ne, resoldre el tema de la segona vida i amb l'impacte ambiental que genera. Tenint en compte que hi ha un reglament de la Unió Europea en el qual és obligatori una certa traçabilitat quan acaba el producte, quan arriba al final de la vida del seu producte, i també una circularitat obligatòria en quant a reciclatge de materials. I què plantegem? Doncs Rèbia, el projecte, el que planteja són 3 solucions. Tenim l'empresa Millor Battery al mig, que és un fabricant de bateries, i a les altres institucions el que fem és donar solució als reptes que ens planteja Millor Battery, no? Des d'un punt es dissenya i es fabrica un envolvent més lleuger per la bateria, és a dir, una caixa per la bateria més lleugera, que sigui reciclable, òbviament, i que tingui una eficiència tèrmica, diguem-ne, una mica més, amb unes certes propietats de les que avui no té, no? També es crea un bessó digital de la planta de fabricació de bateries. Com dèiem, hi havia 2 punts de contacte, un és el producte i l'altre és el procés. Aquesta s'afoca en el procés. Doncs amb aquest bessó digital la idea és poder modelar i simular el funcionament de la planta per optimitzar fluxos, rebuig i també colls d'ampolla, no? És a dir, fer el procés més eficient. I la tercera solució ve de la part aquesta part més transversal, no?, que és l'estudi sobre solucions centrades en la circularitat del procés i el producte, no aplicant criteris d'ecodisseny. Molt bé, em centro una mica en el paquet de treball 3, que és el que estem treballant nosaltres conjuntament amb l'Earticker, i és que aquí es tracta de crear o desenvolupar unes envolvents polimèriques amb electrònica impresa incorporada. El desenvolupament
un dels punts és desenvolupar nous materials polimèrics avançats que contribueixin a reduir el pes d'aquest paquet de la bateria i oferir una gestió tèrmica passiva, és a dir, extreure temperatura quan és necessari, utilitzant també materials ignífugs, perquè quan hi hagin problemes, normalment quan una bateria té un problema, doncs, diguem-ne, s'incendia, doncs intentar contenir aquests problemes, no? Aquests incendis a dins de la caixa de bateries. També s'integra electrònica impresa a dins d'aquesta envolvent i la idea és integrar sensors de temperatura mitjançant electrònica impresa a diferents punts crítics d'aquesta envolvent per poder monitoritzar en temps real aquesta temperatura i poder actuar tant amb extracció de temperatura amb aquesta gestió passiva o amb l'altre element que incorporem, que és una gestió activa, és a dir, el que fem és incorporar un actuador, un calefactor imprès, no? que estigui integrat, disculpeu, en la base d'aquesta caixa de bateries, perquè quan es necessiti temperatura doncs es pugui, diguem-ne, augmentar la temperatura de la caixa. Això passa poques vegades, sobretot aquí a Espanya, però alguns que ens agrada esquiar sabem que quan la temperatura està a la vora de 0 graus o per sota dels 0 graus, quan traiem el mòbil en aquestes temperatures, la bateria s'acaba bastant ràpid. I és que les bateries treballen bé a una temperatura de 20-25 graus. Llavors, quan les condicions són una mica més extremes en quant a temperatura, és a dir, 0 graus o per sota d'aquesta temperatura, l'eficiència, diguem-ne, l'autonomia d'aquesta caixa, d'aquesta bateria, cau bastant. I aquesta és la idea, no? Aquesta gestió activa ve a resoldre aquesta problemàtica. Us explico una mica pels que no sapigueu què és això de l'electrònica impresa, amb el qual fem aquests heaters i aquests sensors de temperatura. L'electrònica impresa, bàsicament, la manera que ens agrada explicar-ho des de Cinex és que és una tecnologia disruptiva que el que ens permet és crear components electrònics intel·ligents, no? Que són molt fins, com es veu aquí en aquesta imatge, que estan basats en materials avançats, és a dir, tintes conductives, dipositades sobre superfícies flexibles, de manera que és molt fàcil integrar-ho. Alguns dels avantatges d'aquests dispositius són que són molt lleugers, són flexibles, són superprims, estem parlant de micres, 100 micres, inclús pot ser una mica menys, i això és, per tant, és enrotllable. Al ser enrotllable ho podem imprimir en bobina. I a l'imprimir en bobina tenim altes velocitats i, per tant, els costos se'n redueixen una mica. I, per tant, en diem que és una tecnologia cost-eficient. A part, és robusta. Si us fixeu en el dispositiu que hi ha en aquesta mà, doncs això no es pot trencar fàcilment amb un cop, amb un xoc. Això s'ha de perforar de manera deliberada o estripar, i és un plàstic, vull dir que costa aixafar aquests components, per tant estem parlant d'una cosa bastant robusta i a més diguem que té un punt en el procés i en el producte en si que és més sostenible que l'electrònica convencional. Per què ho diem això? A part de que podem fer servir materials reciclats o biocompatibles o bioreciclats inclús, no? També diem que és una tecnologia additiva, perquè es tracta d'impressió. A la impressió nosaltres posem el material on volem, no generem rebuig. L'electrònica convencional es fabrica amb tecnologies subtractives, que el que són és, diguem-ne, extreure materials amb químics, això genera rebutjos i també aquests rebutjos estan plens de químics i per tant no és tan sostenible com l'electrònica impresa. Molt bé. Objectius, resultats esperats i propers passos. Doncs la idea, ja ho esteu veient, és reduir pes. Una de les missions és reduir pes, millorar la seguretat de les bateries amb aquests materials també ignífugs i integrar aquesta monitorització tèrmica i gestió activa, no? Els resultats esperats és que tindrem un prototip funcional d'aquesta caixa de bateries. També tindrem un model simulat digital de l'estat actual de la fàbrica, és a dir, del procés de fabricació, i un estudi d'impacte ambiental amb propostes de millora per fer aquestes peces, aquests productes i aquests processos de forma més reciclable. Els propers passos seran, per tant, escalar aquesta solució a nivell industrial
I inclús els aprenentatges poder exportar-los a altres sectors com pot ser el packaging, la Internet of Things, no? Internet de les coses, o la mobilitat, diguem-ne, en vehicle més de més pesatge. Això està pensat ara mateix, aquest prototip funcional que fabricarem, doncs està pensat per mobilitat lleugera. La idea seria escalar-ho a mobilitat d'alt tonatge, no? L'Ona ja ha explicat una mica què és el programa de l'AI Línia 4, però sí que m'agradaria dir algunes de les coses que com a empresa que participen en aquestes convocatòries és una gran oportunitat per accelerar projectes col·laboratius, no? Òbviament, el fons perdut que ens donen ens ajuda a reduir riscos quan estem fent aquestes innovacions. És a dir, no es presenten o no presentem projectes per presentar un projecte, sinó que el que fem és una cosa que estem treballant, intentar buscar una línia subvencionable per reduir aquest cost associat a la innovació, no? I com a recomanació, com a idea, m'agrada participar en aquests projectes doncs, perquè busquem sinergies importants amb clústers, no? Com per exemple el Cluster Map, on surten noves oportunitats sempre. Per tant, sempre és interessant estar en contacte amb aquests ecosistemes i també amb pimes tecnològiques, no? Aquestes empreses que tenen la ment oberta a innovacions i, diguem-ne, connectar amb el que avui en dia es diuen aquests early adopters, que tenen una ment més oberta. També és important definir bé els rols al principi del projecte, què farà cada participant, una mica quins són els objectius de cada soci, de cada paquet de treball, per deixar les coses clares des del principi. I jo diria que una de les coses que s'ha de tenir en compte a l'hora de plantejar un projecte d'aquests és que s'ha de ser ambiciós, hi ha d'haver-hi innovació, perquè si no hi ha innovació, diguem-ne, el finançament no és, o no te'l donen, o no te'l concedeixen, o és molt reduït, però també s'ha de ser prudent, perquè el temps és limitat, com heu vist, hi ha un any d'execució de tot el projecte. S'ha de dir que durant aquest any 3-4 mesos se'ls menja la resolució, per tant, a temps efectiu n'hi ha una mica menys d'un any, i els objectius s'han d'assolir. No es pot fallar en aquest sentit, no? No es poden córrer riscos excessius en aquest sentit. Per tant, el que dic, s'ha de ser ambiciós, però amb un punt de prudència. I això és tot el que us volia compartir avui. Espero que hagi sigut una mica, diguem-ne, il·luminador. I res, aquí teniu les meves dades. Si voleu contactar amb mi, doncs, encantat. I fins aquí la meva presentació. Si teniu algun dubte, o crec que ho parlàvem al final Sí, del les webinar. preguntes les deixarem pel final, Marc, sí. Molt bé, molt bé, Doncs Marta. Doncs deixo de moltíssimes compartir. gràcies. Sí, moltes gràcies, Marc, i moltes gràcies per aquests inputs, no? I aquests consells que has donat també al final, que crec que és molt útil, no? Per engrescar aquestes empreses i organitzacions de cara a aquesta nova línia que ha sortit, no? De les AIs, que sí que no, bueno, té molt de potencial, però també s'ha de tindre en compte amb tot això que ja has tu comentat.